Bueno, el Lluís Sommelier va sortir en tas clandestí, més que res perquè m'agrada menjar i beure. Cada dimecres era algo, blancs, negres, escumosos, dolços, rancis, lo que hagués. Ui, tu d'una cosa, que l'hostaleria la va tirar cap a baix a tope. Jo pregunto moltes coses abans i xafardejo molt l'Instagram de la gent. I jo, hasta 2 hores abans del moment, no sé... No sabràs. I al Delta tenim una finca de monarques. I a cap de gallina m'he posat. Benvinguts a Bones o a Males, el podcast més desenfadat de les Terres de l'Ebre. Avui no aixecarem pesos, però sí copes. I serà un podcast una mica clandestí, per dir-ho d'alguna manera. En tots vatros, Llúcia Sommelier. Com estem, Llúcia? Hola, moltes gràcies. Estem bé, nervioses, però bé. Això de micros, càmeres, m'ho porten bé, però sí. Bueno, no patissis. No res de nervis, no res. Llúcia, jo tenia moltes ganes de conèixer-te. Sí? Jo tinc més ganes d'una entrevista així clandestina d'este rotllo de fa temps. Sí. Perquè lo tastet jo m'he quedat les ganes. Ja t'he dit abans, soc de l'hostaleria i no puc anar a cap tas clandestí. Tu sí que pots anar, tu. Bandido. Tu sí que pots escapar-te. Sí, ja veus, ja. Escolta'm, hi ha gent de l'hostaleria que me diu que em faci algun en dilluns o en dimarts. Hòstia, pues seria la canya. Te vindríem tots. Potser són en els que millor tu passaries. No, que fas curt de beure i de menjar, que me va passar en Slow Food, que vam baixar aquí al Delta, i jo dic, què passa? Està gent venint de dinar? Jo dic, encara teniu, només tenien 7, però està bé. Sí, ja ben aguante. Com va començar el tema del... Vull dir, comencem a separar com va començar a ser Llúcia Castaño a Llúcia Sommelier. I de Llúcia Sommelier, com va sortir tas clandestins? Bueno, el Lluís Sommelier va sortir en tas clandestí, ¿vale? Però tot això, ja ho podeu veure, això va començar a temps del Covid, perquè vam inaugurar el dia 4 de juliol del 2020, mascaretes, Covid, vull dir, tancats a casa. I, clar, vaig mirar, no? Perquè feia 2 mesos que podem crear, més que res perquè jo vaig estudiar sommelieria el 2016-2018 a la URB, més que res perquè m'agrada menjar i beure. Jo estava al capdavant d'un bed and breakfast i els dilluns no tenia feina. Jo dic, la qüestió és fer alguna cosa, i dic, va, i m'apunto. Però no per dedicar-me el que estic avui dia fent. I clar, mentre cada dimecres quedaven les amigues per tastar vins, perquè sabeu que el món de la sommelieria, per molt sí que tens una base, però has d'anar a tastar, i més cada dia, que canvia tot. El bo d'això és que has d'anar tastant i coneixent. El bo d'això és que has d'anar tastant. Has d'anar tastant i sobretot aromes, olorant i a veure que hi ha una copa, no? Que això és el xulo. I clar, nosaltres cada dimecres penjava, avui hem tastat este vi, avui no sé què, cada dimecres, les amigues quedaven. Covid només quedava el veïnat, però en dimecres igual veníem i van buidar tota la meva bodega. Però ell ho fes en plan negoci o ho fes en plan de... Mira, portem una botelleta cadascú... No, la portava sempre jo i elles portaven alguna per a menjar. Hòstia. Avui han de tastar o avui han tastat això, ara tinc de Nova Zelanda. Ara en tinc de la Rioja. Hòstia. Cada dimecres era algo, blancs, negres, escumosos, dolços, rancis, lo que hagués. I era una botella d'au? Ja havia els 2. No. Érem 4 noies, en total érem 4, i fem la botelleta així per a quedar en dimecres i tallar la setmana, saps? Claro. Ara tot això s'ha anat perdent, però ara fem un al mes. Ha anat canviant. Sí. Ha anat canviant a tas clandestí. Bueno, el que contava, que jo també me'n vaig per les rames. No, categoria. Nou patrocinador, Llar i Complements. Anem a passar 24 hores treballant en ell. Como no es lo mismo vivirlo que contarlo, Som-hi. adentro. Vinga, va. Què fem, Carlos? Bon dia, nois. Aquí teniu, per a començar a treballar, que hi ha molta feina. Així, Ja, Sí, hi ha molta feina, tio, no podem parar. Pues vinga, va. Som-hi. Això què? A la taula? Què? A la taula? A on, aquí? Si ho fiquem així, vale? Trobo que aniria bé. Tira per allà, a fer feina, fer-ho a favor. Tira per allà. Vale. Això com s'enjaga, tio? Tenc el botó pa...
Vols dir que això no va com els mobilets, que van patades? Una patada? Vols No dir? sé. Socio, jo això no ho veig, A mi no se m'ha molt bé. Jo no sé ni engegar la màquina. Ho deixem per professionals, això. Que ho feia Carlos, que és un crac, i nosaltres a parlar i a gravar podcast. Sí, a la vostra. No, deixem-ho estar. Anirem molt. Una retirada de temps. Somos solo baile, tú y yo, hipnotizados como nadie. Puedes sentir. Al penjar les imatges per l'Instagram tothom me deia, escolta'm, nosaltres quan tastarem estos vins? Saps? Perquè, clar, mos fas la boquita d'aigua, però nosaltres no tastem. I llavors va ser, jo he estudiat interiorisme, jo vinc del món de la restauració i interiorisme, vaig estar 10 anys, vaig estudiar arquitectura efímera, he estudiat moltes coses en aquesta vida, sempre s'ha estudiat, estic també estudiant, vull dir, això no va parar mai, perquè la vida canvia. Això Joan ja ho va dir, Joan, la setmana passada, que s'ha d'estudiar. Joan ja va dir que s'havia d'estudiar sempre. Sí. Estic més en idiomes, més que res, perquè l'anglès vale, però no el francès, ja me demanen més francès, però estic en el francès i en altres coses. Però, i dic, doncs, bueno, a veure, què tinc, què em passa? En les amigues me passava que les traia pel Delta i no coneixien res. Jo estic a la Carta Europea del Turisme Sostenible, que és del Parc Natural de l'Ebre, estic associada també a l'associació, i clar, fas un curs que es diu de punt d'informació del Parc Natural i t'expliquen quants miradors hi ha, quants són accessibles, una mica d'història, geologia, tot en general, guapo, quants això. museus, que no sé què, i t'ho expliquen. No ho sabia, això. No tinc ni Ho idea. fan al febrer, i ara es fa els ports. Que guapo. Hosti, jo això voldria fer-ho. Haurem d'anar a fer alguna cosa, i un gener, rilet o febrer. alguna cosa, no? Sí, Normalment són sí. També. I llavors tu coneixes coses, perquè normalment tu de Xocoteta, vosaltres no ho sé, però Amposta no ho sé, però del Tebre, que soc del Tebre, cada any fem una excursió en bicicleta, igual anàvem a l'Encanyissada, que anàvem al Faro, que anàvem... I ara trobo que això no es porta. Això no es porta, jo soc de l'Aldea, nosaltres a l'Aldea també ho fem tots els anys, i em recordo de la bicicletada, no?, de que Clar, anàvem... sí, era el dia que tu- O sigui que això que aquí no van fer, no. Bueno, que jo sepa, no. No? Jo sé És que estàs empostint, sec. Sí. No, la bicicleta la fem en el col·le i anem per dins no. d'Amposta i ja està. No, però els ullals de Hòstia, Baltasar... que sossos. Jo me'n recordo que de Xocoteta, quan te deixen anar en bicicleta perquè t'anaven fent rutes, però sé que està a l'Encanyissada, ullals de Baltasar, jo ho coneixia tot, i en acabat me reunia les amigues, les portava al Riet Vell, les portava al Mirador Rimundo, i dient, això que mos portes a puestos superxulos i no ho coneixem. Llavors va ser una mica, dic, a veure, va. Perquè les amigues eren d'aquí, del Delta. Sí, de Deltebre, vull dir, són del poble. Diu, a veure. Sí, dic, a veure, això no pot ser, perquè la gent d'aquí no coneixem el territori. Què fas, Tito? Aquí, mirant este quadret que mos han portat de Nono. No? Sí, nou patrocinador que ha entrat Nono. Ah, sí? Claro. Pues, també ha entrat Marc. Vols un formatge? Sí, claro. Marc de la formatgeria de la Ràpita? Sí? Sí, ha entrat i Cinto Grapats també. I llari complements. I qui més ha entrat? Mos fem falta abogats, no? Sí, jo en la navaja em farà falta. Pues també ha entrat grup tàndem, xaval. I per viatjar? Dani de viatge. Buah, Així que ja ho sabeu, aquí teniu tot el set complet. Així que moltes gràcies a tots els patrocinadors per confiar en nosaltres un any més. I tu, que estàs mirant-nos i no estàs subscrit, que és gratis. tio, ja a Instagram, Aquí. a YouTube, a Spotify, si no, això no té futur. No. Ciao. No, això passa, no? La gent de Barcelona diuen que no coneixen Barcelona, Sí. que també és veritat, que he fet tassos clandestins a Barcelona i els porto a museus i això i diuen, nosaltres aquí no hem entrat mai. Que fort. I te'n dones compte, no?, que la gent al nostre territori no coneixem. Jo penso que anem tan en pilot automàtic que mos se passen tantes coses. És que mos agrada molt agafar un avió. A mi, I- per lo menos. A mi, per lo menos, m'agrada molt agafar un avió, també, saps? Però, bueno, però sí, no? Sí, que no. sí, sí. I encara que viatge, no? Vas al lloc, o per lo menos aquí, o a la tancada, no? L'últim tas clandestí que vaig fer va ser la tancada en tots els flamencs allí, la gent que eren guapo. de l'Ametlla, eren de Tortosa, i dir, mare meu, quin regal mos has donat avui, Sí. saps? I això és una cosa... Mira, cap de gallina m'he posat. Que, clar, jo dic, pues, si nosaltres aquí jo estic acostumada de veure això, saps? M'agraden els ocells, també vaig a veure, vull dir, tens una miqueta d'involucrar una mica l'entorn que m'agrada, saps? I el vull conservar. Claro, Una sí, mica. sí. Per això estem a la Carta Europea, com pots veure
el tas clandestí, el portacopes ho vam fer en cartó delta, volia que se fos sostenible, Molt bé. només aprofitem el cordell, l'altre es pot reciclar. Ole. Que guai. Vale? Vull dir que em va mirar. I no res, i més que res, va ser això, i jo a veure què puc fer, i va ser com va dir, doncs bueno, també veníem del Covid, bueno, tenien Covid, no veníem, havia Covid, i la gent estava amb el mòbil, no? Però connectat super. Sí, I dic, això no pot ser. Han d'estar una mica desconnectats del mòbil i que la gent quan vingui a fer l'activitat que s'ho passe bé. Que per això em passa que no tinc moltes fotos tampoc. Perquè al final ens ho passem bé i la gent diu, dona, em passen fotos. Dic, doncs no en tinc, saps? A vegades dic, És Però- que hauríem... però, jo sí. que és la gràcia, no? I la gent, Claro. bueno, durant una setmana, pensa que jo envio a la gent la ubicació 2 hores abans, però durant la setmana, amigues, escolta'm, però a mi no m'ho diràs. Així, jo si m'apunto al teu... I en la llista, suposo Sí, que hi ha una saps on llista, tinc- hi ha una llista d'espera o alguna cosa. Bé, no. Sí, no. però vull dir- depèn del Sí, taxi. vaig a dir, pues jo Són sé d'alguna que sí. 12-15 persones agafo, Vale. no agafo molta gent. Vale, i tu anuncies, Sí. el mes que ve faré un tas clandestí. I jo, hasta 2 hores abans del moment, no sé... No sabràs. Uau. Però on t'has d'anar, vull dir, en 2 hores, vull dir, tens Bueno, un hi ha munt gent, temps. per exemple, I no. tu saps que aquell dia toca. Claro. Tu saps que és a les 6 o a les 7 de la tarda, doncs 2 hores abans t'enviarà una ubicació, Claro. has d'estar per aquí. I llavors li dic, doncs vinen cansat còmode, vinen, et porten una tovallola, Hòstia, que guai. pots vindre Hòstia, mudat, pots vindre casual. Que això és superdivertit. Sí, sí. Em sembla fantàstic. Jo ho vull fer. Sí, sí. I llavors l'idea te va vindre... També us ho dic, que ara perquè tu me dius que vols vindre, Sí, i però vindré. el 95% de la gent que ve, no, dels meus clients, són dones. Els homes, no sé què us passa, A mi em sembla Per què? que fantàstic. per a fer aquestes coses, bé, no, he fet despedides de solter, he fet coses així, però per privat, no al tas clandestí, sinó han vingut en la parella. Però costa molt, no ho sé, vosaltres sou més de cerveseta al Ai, bar? no et cregues, no Jo et de cregues. Us ho dic perquè... Jo ho tinc xungo pels sulfits. Jo els sulfits a mi me senten fatal. Sí. Però he de dir Però també em fico que encara natural. així, de tant en tant, me pego algun homenatge a base de vi i de cava. Però... Per cert, parlant d'homenatge, Sí, mira. no heu vist la tauleta de formatges Sí. que tenim avui aquí de Marc? Lo tio La Marc. formatgeria de Marc. Veure i ràpida. olorar, Jo perquè... m'està venint una olor de formatge. Gerard, explica'm-nos això, perquè aquí crec Això que hi ha un campió o un Aquí top hi ha 10 o alguna cosa rara. Un que està al top 10 dins el World Cheese Awards, que és el formatge que tenim aquí al davant, que este gris, que és el hechizo. Este aquí davant? Sí, Sí. este és de maduració curta i per tant les notes àcides estan més pujadetes, saps? Després té un toquet de fong per l'escorça se pot menjar, I de textura és tendret, vull dir, és este formatge que se te queda aquí a la boqueta, que dona aquesta sensació així de cremositat. Després tenim... Saliveo. Però, Este és una locura. Sempre que parlem dels formatges, vull dir, jo no noto la presència dels formatges hasta que parlem. Quan parlem dels formatges me ve una olor a formatge molt bèstia. Sí. Este d'aquí és el Campoveja. Campoveja trufat. Res, un equilibri super ben trobat perquè hi ha molts bons mescladors de sabors, però hi ha poca gent que ho encerta en equilibri. I este formatge és super equilibrat, la part làctia i la part de trufa. Sí, perquè si no n'hi ha molts que són massa trufa. Jo, Sí, hi ha alguns que dius... hi ha 3 dies que encara porto la trufa, Sí, te retorna. Hi ha alguns que dius, descarat, com heu tirat de químic, d'aromatitzant aquí, Aromes aquí, d'oli aromes. de trufa a punta pala. És una base potent i elegant. Potser dels 3, potser el més gastronòmic que tenim. quin, este d'aquí, has dit? Este, sí, prova'l, veus tu? Prova'l. Veus, Saps com se menja? Veus? Però ensumar, l'home. Primer s'ha d'olorar, Ensumar primer. després s'ha de posar a la boca i no mastegar, xuclar. Ho has fet malament. Gràcies, Lúcia. I Gràcies. s'ha de saborejar. Gràcies. És que... Estem acostumats a menjar i tragar. Estem acostumats a menjar i tragar i no notes. Mastega? Traia No, pata, Sí. Home, és que ara te l'has posat tot. I este d'aquí, Dani, si em fas el favor Si no, d'utilitzar l'espada toledana que tenim aquí. t'agafo. Este és l'almut, este és un formatge No, super fes així. cremós. Ai. Sí, no te'l tallo. Això és mel de remei. Textura super cremosa, escorça Ja l'heu vist centrada anar fent com a i amb quesitos toquets de pel fong mig. Sí. i un sabor potent a cabra. Això es desfa, A veure, Això és jo una passada. quan un formatge veig que s'està fonent, Això és que... això ja és A veure. orgàsmic, lo següent.
Moltes gràcies. A olor al... Vale. Sí, sí, tinc claríssim. És que tinc un puntet de cendra, de cova, d'humitat. Tu has portat aquí algo que podria combinar... Sí, jo... Perdona el celler Balart. No, bueno, sabia que estava, però... No, poden conviure. Se lleva Vale, en no el seu s'enfadarà. Jo he portat una del celler Cripta, un cava rosat, no un corpinat rosat ara, del celler Cripta, com a ambaixadora de les Terres de l'Ebre, que soc del celler. Llavors dic, pues porta una botelleta. És per això. I encara com he entrat i he vist els formatges, dic, perfecte. Li va perfecte perquè per al negre, bueno, aniríem més al trufat, però no al cabra, al primer que has dit, perquè mos embrutarà, bé, ho podeu provar, però veureu que us embrutarà molt, és més, al ser tan fi i més suau, mos emprasta la boca i llavors quan veus en negre t'empasta més i llavors no saps si veus vi negre, formatge o cabra o el que és allò. Llavors necessitem algo que mos rente. I el cava, el corpinat. Vinga, va. Epa, mira. Ho arreglarem. Cada capítol és una I festa. este és per limpiar-nos la boca, has dit, eh? Bé, rosadet, però... A casa meva me la limpiaven aigua, però a casa Llucia veig que la cosa va fort. Per magnums. Entre Llucia i Cinto, aquí... Hòstia, entre lo que mos porta Cinto de grapats i lo que mos porta Llucia... No, almenys no sé si tinc que portar alguna cosa. Avui no sé com... Pots tornar, Llucia? Me vau dir que no, però dic... Bueno, la setmana que ve fem la segona part de l'episodi de Llucia. De Llucia, esteu tots convidats, I avui no... seguim fent. Quan? No, home, no. No, vull dir, per la festa que han muntat aquí en formatge, vi, cava... Bueno, si voleu. Sí. Bueno, sí, me l'heu dit. L'ovi se serveix en copa recta, però el cava... Així en cap més. Com que cap més? Ah, vale. A veure, hi ha algun patró així per a Tinc provar-lo? sopa d'empresa, saps? Mare de Déu. No, jo volia ensenyar com s'obria la botella i m'he oblidat, perquè me passa molt de gent que jo vaig treballar tants anys a l'hostaleria, dels 16 anys treballant a l'hostaleria, i obrir una botella de cava per a mi era supercomplicat, que al final acabava el client i li deia, per favor, obre-me tu. I quan vaig estudiar sommelieria, doncs vaig veure que era superfàcil, 2 voltes i mitja per baix, això no es trau si no relliça, i aguantes per baix i són 2 voltes i mitja. I quan ho dic a la gent, hòstia, que ho ve, perquè clar, no fas tanta força, no fas palanca. És veritat, no has tret el ferro? Jo el ferro sempre el trac. Jo també. Pues és quan relliça i la força la fas baix. Aguantes i pegues la volta baix, la força. I són 2 voltes i mitja i 6 està. Està tot comptat. Que curs, Bueno, com l'obridor no sé com l'ho obert, però també són 6 voltes. No sé, Gerard, això... No he fet en 6 voltes. No? No he fet. Li has donat 10 almenys. Fent palanca ho he fet. Fent palanca. No tens obridor. A veure si en tinc un i no. Així Bueno, que, més que res. protocol para veuremos lo cripta. Salut. Primer tot, Aromes. Ben el coloret, ja heu vist que això és l'anyada nova. Quina diferència hi ha de l'anyada vella? Perquè l'anyada vella era un poquet més oxidat, el coloret. I aquesta és una mica més roseta, més roig, sí que tinc color àmbar, poquet, però encara, si més la culpa del costat seu, més roig. Ells sempre han optat per un color més viu, no pels colors que ara es porten de pell de ceba, i jo trobo que els rosats, que s'han de veure que són rosats. També tenen més cos, no sé si l'has tastat, aromes hauria de ser fruiteta, normalment. És un trepat, és 100% trepat, que ells també predominen en les varietats típiques del Penedès, que és macabeu, xarel·lo parellada i trepat. Ah, trepat és una modalitat. És una varietat de raïm negre, diguéssim, vale? Vale. Podem veure, ja? Són aromes. Aromes? I lo de voltar, Bones, què passa, Dani? Què dius, Ivan, tio? Mira que te tinc preparat. Opa! Que xaleseu molt. Bueno, Gerard, què? Cabrón, va ensenyar més guapa m'ha fotut, tio. Sabràs conduir això, no? Este bitxarraco. Me fa temor perquè jo, això de marxa automàtica, això és molt moderno, tio. Jo no l'he portat mai. Ai, madre, on està lo tercer pedal aquí? Ai, madre, li pegarà el bordillo. Mare Déu, que no vull fer cotxe. Estos d'autoquejigos s'han portat, S'han anat, tio. Vaya, a bones o a males, este cotxe ha d'arribar sencer. A bones o a males. A veure
veure si s'acelera bé. Oh, confico la segona aquí, confico. No, no te sol. La finura, Debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ey, ojalá que los míos nunca se muden. Y si hoy me emborracho, pues que me ayuden. Debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ojalá que los míos nunca se... Que això... Lo cava també? Lo cava, claro, porta gas, no hauria de ser. Vale. Com a aromes també ens costaran dic- una mica més al portar el carbònic, però està fresquet. Jo pensava que no m'aguanta... He sortit del cinc de casa, dic que avui s'aguanta fresquet. Està fresquet, està Sí, fresquet. vale. És que aquí, això no sé què em passa, però lo veure ben fresquet me diuen. I jo dic, home, no notem aromes i no notem res, però bueno. Ui, que bo. Ja Oh. puc veure, ja, Lucia? Quina xalera. En lo cava també? Se fa? Ara fer el retrogús. Pues t'he de dir que a mi el cava no m'agrada. I este... Però és que en el formatge d'aquest m'ha anat superbé. Sí. Ja que m'has començat pel fort, doncs ara molt ha baixat. Vale? Bueno, ¿seguimos? Seguim. Sí, ara jo. Així, Al final ho he contat o no ho he contat? ara estàvem parlant Vas clandestí. de com va sortir a l'època del Covid. Vull tu I clar. d'una cosa que a l'hostaleria la va tirar cap a baix a tope, li vas pegar la volta, vas agafar el que fes de les amigues, el desconeixement que havia del Delta i damunt l'oportunitat que no es podia fer en locals tancats. Clar. Hòstia. I 10 persones. Vaig començar que màxim grups de 10 persones se podien moure. I Però- com va ser el primer tas? Vull dir, Espera, una pregunta. Disculpem, lo 10 persones era per les normatives del Covid o Era perquè... per normatives màxim, grups de 10. I ara... Ara són 15, 16, però Vale, no sí. t'has plantejat agarrar-ne... Sí que n'agafo. Ara l'últim tas van ser 23 perquè els xecs regals que fem, doncs, clar, està a última hora. 23? Ai, va, nen. Sí, però són massa perquè per a mi vens a una activitat, Clar, expliquem la història. Sí, actualitza una mica. Perquè el tas clandestí tu te dona una ubicació que tu a les 2 hores fas cap allí, com t'he dit, en un barret, en un ventall, com siga, i d'allí on anem, en bicicleta, en barco, a peu, al lloc real. Vull dir, tu mai saps on anem. Així? La gent sempre, trobo que anem allí, saps? Perquè dic, tranquil, dic, deixeu-vos portar. És molt guai, perquè es crea com un joc, Se crea un misteri i un hype, perquè, claro, tu a la part de màrqueting això ho tens... Vull dir, estar una setmana dient, Sí. hòstia, on ho faran, on ho faran. Vull dir, tens, més que sigui una o 2 vegades al dia que penses, hasta que no ho fan, Sí. de dir, hòstia, on ho faran, Que se fa llarg, diuen. Claro. Que se fa Vull dir, llarg. no hi ha dia que no te'n vagis a dormir. perquè no soltes ni una pista, res. I tot això ho has fet créixer? Home, pensa que també intento que sigui una del Tebre, una a Amposta, una a l'Aldea, ¿vale? Cada mes és un mes a un puesto, però mai saps a on, en aquell lloc. Quan dic Tortosa, sí, perquè els tortosins, els has de dir. Faig tas clandestí Tortosa. Tortosa és molt gran, perquè hi ha molts racons. Però llavors Tortosa. I ara poso Terres de l'Ebre, Ole, molt bé. perquè hi ha racons que estic descobrint de les Terres de l'Ebre i intento que un o dos siguin a les Terres de l'Ebre, més amunt. Oh, que guai. O a l'Ametlla, per exemple, enguany he fet el Castell de Sant Jordi, Que xulo. que me'l van obrir i també va estar guai, vull dir, intento ja obrir una miqueta més del Delta. I llavors això com ho fas? Parles als ajuntaments o alguna història? Jo ara he acabat, a l'octubre vaig acabar, i ara jo ja tinc, perquè ja tinc llocs de l'any passat, que deien, no has anat aquí, no has anat allà, doncs jo m'ho apunto i ara doncs, parc natural, llicències, no és tan fàcil, ajuntaments, hi ha ajuntaments, bé, no, me toca pagar ocupació de via pública, entrada al museu, entrada on sigui, vull dir, la gent paga una entrada, però hi ha més coses, vull dir, la bicicleta, la barca, hi ha gent que em fa pagar per a que anéssim a casa d'ell, doncs 15 euros per persona, 10 euros per persona, vull dir que clar, és cost elevat, són 45 euros que he pujat, però clar, t'entren 3 vins, 3 tapes, els vins van relacionats en el lloc que estem, perquè te'n recordes més, i 3 cellers diferents. I que tampoc és intento. una animalada el preu, vull dir, estàs fent un Bé, event no, a Barcelona privat... és econòmic, però aquí... Són 45 Hòstia. euros l'experiència. L'experiència, clar. No sopes, no no és sopes. car. Però Però no sopes, la gent vol sopar. Jolines. Clar. No, home, no.
però no sopes. està molt bé, al final és jo pagable. soparia, sí. No. No m'estàs demanant 100 euros, que Ja. per dos són 200 euros. Ja. Però té una persona a casa, te ho fa, vull dir, te porta els vins, te fa tota l'explicació, te fa tot el show i tota la història, jo no ho veig excessiu a nivell de preu. I el primer task clandestí, on va ser i com va ser? Vull dir, a nivell personal teu i a nivell... Tinc el primer, que va ser en les amigues, perquè, clar, se tenia que gravar, fer fotos, i direm a la casa de la belga, que ara se diu, se diu Optimum Village o alguna cosa així, que és a prop de Deltebre. Jo de la casa de la belga, perquè jo vivia a 20 metres d'esta casa i eren belgues i ens portaven xocolata, de xocoteta. Allí la gent s'anava a fer les fotos de boda. I clar, entrant en aquella casa, quan els vaig dir que entràvem allí, les amigues flipaven perquè sempre se lloga. I clar, val diners, i sempre el passes per aquella casa i no saps. O la casa del riu, diuen, però direcció Jesús Maria, ¿vale? Mirador. El mirador, sí. Pues, a prop del mirador està, que és un mas. Que van vindre uns suïssos i el van fer. Però clar, l'any 90, al 920 i alguna cosa. I el primer que vas obrir al públic? segon? O el segon? Vale? Perquè va ser xulo i llavors l'he repetit un cada mes, a la Illa de Gràcia. Vale. molt bé. Perquè la gent els esperava en bicicletes i entrava en bicicleta dins. Se van queixar tots, llavors entrem en cotxe. Quan dic Illa de Gràcia, entrem en cotxe. Perquè la gent se vol mudar per a fer el postureo. A la posta de sol. Però el xulo era, jo xalo de quan és bicicleta, perquè Claro. la Illa de Gràcia és privada, que pugues anar a la bicicleta, entrar, pegar la volteta... El target que et ve és un target que és més de... Hi ha de tot, eh? Sí? Hi ha de tot? Pensa que jo ara quan tinc privats, ara per exemple, del dissabte era privat, però com no arribaven els de 10 persones l'he obert i s'ha apuntat un altre grupet de noies i els he dit, esteu disposades a tot? I m'han dit que sí, doncs llavors ja intentes que hi hagi una mica més de... Quan t'hi diuen que no, pensa que, per exemple, el primer task clandestí va vindre un xic invàlid. Als tastos sí, vaig tindre també un grup de bàsquets invàlids de Barcelona. Ja busques un lloc que sigui accessible, que puguin estar, que no senten malament, vull dir que també tens... Ho has de mirar tot, ho preguntes i el nivell físic de la gent, la gent diu no, vull caminar, no, ja em va bé la bicicleta, no, Llucià, saps? Tu te fas una miqueta... Tu preguntes moltes, jo pregunto moltes coses abans i xafardejo molt l'Instagram de la gent que en contacte i que en reserva per a veure què fan, no fan. O sigui que al moment de triar una localització, tu una mires... Jo tinc pla B sempre, Vale. perquè si plou no el cancel·lo. Això és una normativa que tinc, que no sé què passa aquí al Delta. Hòstia, però com que tens plan B? Vull dir, tens dos localitzacions, però si has de parlar amb dos ajuntaments diferents... Sí? Sí. I no li... Bé, no, normalment no, perquè si sé que és a Deltebre, doncs ja busco un puesto pla B Deltebre. Vale, que sigui... Vale. No tots, perquè si no... Llavors tu, al moment de triar una localització, fas, vale, quin tipus de gent vindrà, si hi ha alguna discapacitat la o gent el no que sigui, sap. per a res del món. Jo tampoc sé, perquè a mi me diuen, són 8, i m'arriben i no coneixo ningú. I com ho tries, el puesto de dir... El procés creatiu de dir, estos vins se provaran aquí? Home, no, perquè vaig al lloc, miro quina història pot hi haver en aquell lloc, pregunto al parc, a l'amo de la Rosal, a l'amo que sigui, què ha passat aquí, no? Perquè pensa que vaig estar a un lloc que era monarques, i al Delta tenim una finca de monarques, i clar, no em van deixar pagar, no em van dir que no, però que dins els masos no, i van fer tota una ruta, i a cada mas fem una parada en un vi i en una etapa, i clar, tot anava relacionat amb la història que em va dir aquest home, de Madrid. Vull dir que, clar, busques, i llavors els vins, el gran del Conquisidor, saps? Ja busques vins relacionats amb la història que me dona... Sí, que tinguen, no? Molt de... Vins que, bueno, havia de tot, perquè la senyoria, n'havia Sant Germà era monja, doncs també un vi de missa, doncs mires cosetes per relacionar una mica la història del lloc en els vins. Hi ha faena, que la gent se pensa... La gent me diu, este cap de setmana t'has de decidir què? A veure, si vols, si tens a casa teua, vinc i te'l faig, un tas privat. Però el que és un tas clandestí no és tan fàcil. Jo penso el lloc, ja tinc llocs pensats, permisos, com ho farem, com arribarem, vull dir, és tot... I a on li agradaria a Llúcia fer el seu tas clandestí? O on t'agradaria que te'l fessin a tu? A quin puesto del món o d'Espanya? Jo el vaig fer a la Faroleta. Jo no sé què és això. Un privat, a 4 persones. El Faro,
del fangar, dalt, en posta de sol, i mira, jo com en aquell, vull dir, soc molt dels faros, jo quan viatjo, el primer que vaig és a veure els faros, vull dir, soc molt així. I allí Però, dins va anar caminant. Sí, vam entrar I no et se van- caminant, no et se jo van la queixar? motxilla en lo veure, en les tapes, vull dir, vaig entrar jo, saps, carregadeta, Ostres. va entrar el farero, en el cotxe sí que mos va obrir i en acabat s'esperava baix i mos va tornar a tancar. Hòstia, jo, lo faro, a mi per mi va ser un refugi espiritual durant molt de temps. És molt... I, Pues la llum. I me anava, pues, era la meva forma d'evadir bé, i pensar i fer excursions al faro tot solet. Sí, sí. Plegava de treballar i ja podien ser les 2 de la tarda, les 6 del matí o l'hora que sigués, que me anava al faro i desconnectava. Arribava allí, me fotia un banyet i sortia. Jo podia ser hivern, estiu, Jo només he el que estat una fos. vegada al Faro, Només he estat una vegada. Bé, no, jo I me pensava- pareix espectacular, vull En dir. màgic. l'Ajuntament ja portem 3 anys o 4 fent el tas de la lluna plena al Faro, que Ah, que s'apunta guai. la gent. Hòstia, la lluna plena. Això és una activitat que fa l'Ajuntament de Deltebre i la vam fer ara al setembre, lluna plena, i és xulo perquè la gent a caminar sobre les 9, encara està la posta de sol i surt la lluna. I arriben al Faro i surt la lluna, és superxulo. Quina passada, vull dir que tio. com a projecte té un encant molt bèstia. 50 persones. I en Allí 6 sí que anys... entra un cotxe ara, perquè són Home, sí, 50 claro, persones. sí. 50... Però... En 6 anys has tingut un creixement molt bèstia Sí. i 5 anys i no has passat per redes socials, vull dir, molt poc. En el Com sentit es de faig? que... Jo la gent reserva per xarxes socials, Instagram. Però tema de treure el mòbil allí i fer fotos, tal i qual, ho permets? Sí que es pot fer? Bueno, enguany torno a entrar a un lloc que repetiré, que fins ara no he repetit cap, però és un lloc molt xulo, Quan és? no es pot dir. Vam entrar a l'octubre i ara intentaré el juny perquè és una de... Claro, hi ha moltes fases al delta i la llum d'una cosa a l'altra pues, canvia. Al juny, I allí no has es dit? poden fer fotos, Has dit el perquè juny? és un lloc prohibit. És un lloc prohibit. Bueno, no, no és prohibit. Està creant un Mare, és que hype vull aquí. dir- No és Està prohibit, creant un- bueno, a mi la és gent difícil. treballa i només pot anar a treballar i tornar, saps? Però que no, ja us ho penseu entès, però bueno. No. I clar, doncs no es No pot és un lloc accedir. on hi hagi gent on puguis entrar habitualment. Ja sé. No es pot Vale. accedir, claro, no es Que pot guai. accedir. Si és el puesto que crec que és, jo no he estat mai. Jo No he pogut accedir mai, jo. penso que aquest any aniré perquè he d'anar a fer una gravació. Ah, bueno, pues, veus? Pues sí. Jo si m'agafen vacances, penso anar al tas clandestí, però no m'agafaran vacances segur. I, Llúcia, garnatxa blanca, negra o peluda? O gris o roja. És que la peluda mos dona la fruita, mos dona el que m'encanta. La garnatxa normal també, perquè a part d'això que sempre, no, que és la part amarga, però Ole, no et diré la que no. fruita, la fulla seca, una mica d'herbes, que mos marca molt el territori que estem als ports, la garriga que diem, no sé si dieu la garriga o el tros, Sí. A muntanya? Sí, sí. la muntanya. Vale. Nosaltres garriga aquí. Vale. Vull dir, i la blanca, és que la blanca... vale, gràcies. La blanca ha pujat molt de nivell, de com se feia abans, perquè jo t'estic dient que jo coneixia la garnatxa blanca de quan jo tenia 16 anys, i la Terra Alta volia estar treballant, ha treballat prou per posar-la al mapa. Tu has sigut una defensora de la Terra Alta, Sí. de la Terra Alta. Creus que estem infravalorats? En quin sentit? A sentit de mercat, vull dir, sentit comparació, priorats, Montsants... T'estimo. Una de les coses que faig al tas clandestí és que fico un vi rosat, jo faig Terra Alta i Ribera d'Ebre, perquè a Ribera d'Ebre hi ha 12 cellers. I els vaig conèixer i la veritat que fan coses també ancestrals, coses més naturals, i intento que més que sigui un vi la gent coneixi que és un vi natural. Hi ha gent anti no, però bueno, intentes pues, explicar-ho, perquè aquests vins s'han d'explicar a vegades. Jo sóc de vi natural. I s'han d'explicar i n'intento posar o ancestrals i em fan molt a la Ribera d'Ebre i a Rasquera. Però això dels vins, un vi ancestral és un vi natural? Un vi Quina ancestral diferència hi ha aquí? és com seria un cava, però només una fermentació i no dos. Vale. Mare. Ui, mare, no Tinc una penses. bombolla molt doble, molt gruixuda, i és molt finita. I això a la joventut està agradant molt. Vaig a jugar. Fes, endavant. Sí, per favor. Soc És que padre. li fem parlar pobreta i no pot Claro, mossegar, saps? És que, claro, estic salivant. Se fa que no hi ha cap producte químic, no hi ha ni licor d'expedició, no hi ha sucres afegits, no hi ha ni sulfurós ni res, i reompleixen el mateix. Però creus que això realment
és una moda o té el seu... Home, jo trobo que tu vas a Barcelona i només hi ha vins naturals. Sí. Jo amb un germà viu allà i quan vaig només te porten a garitos de vins naturals. També t'he dit que ara jo vaig anar a la Fira d'Itàlia de vins naturals, bueno, biodinàmics, ecològics, bio, que ells diuen bio. Hi havia més de 3.000 cellers de punta a punta a Itàlia i tu entres allí, no? Perquè normalment diuen això fa pudor, no? De suor, de no sé què. I allí no feia pudor de res. Al contrari, els vins estan... Claro, és que estem parlant de vins que fa del 63 que estan fent vins naturals. O vins amb poca intervenció, també. Sí. És millor poca intervenció. Tipo los de Neus. Tu has provat los de Neus Fages? Los de Neus, a mi, Sí. a mi m'encanten. Ah. Vull dir, soc ultrafan d'aquells Després, vins. El de Neus Fages, de Cal Fages. jo m'escapo a vegades d'esmorzar a Tarragona, al Cortijo, Home, i... bacanals allí. Buah, jo, el que ha arribat a passar al Cortijo, se queda al Cortijo. Sí, sí. Buah, és una passada, allò. Allí és aquell dia no vam És poder on anar. havíem d'anar en Cinto, que Cinto se mos va rajar i no vam anar al final, Ja. que sempre dic, hem d'anar, tios. Allí tots Mira, són vins pues, Llucia naturals. vol bé, també. De Laureano. Apunta. Llucia, a mi me falta algú que m'acompanyi. Pues tu m'ho Per anar dius, si així... et puc acompanyar. Buah, desde luego. Tu tens el meu telèfon, escriu, És te el ho teu, juro, diu? eh? Vale, el teu, No, Gerard. lo d'ell. Lo meu. No, pues ara Gerard. Tu tens el meu. Tu no ets Gerard? Ell és Dani. Ah, me'n saps? Som gemelos, eh? Molta gent mos confon perquè som gemelos, però... Mos han dit que si som germans, que si som parella. No, la confiança... Perquè la ja teua parella, vaya preguntetes fa, eh? I ell, Però mos estimem un munt. Sí. Com a germans i com a parella, si cal. Mare de Déu, perquè feia falta. Després de no te vi. Després, passa de que per passa. aquí, dels primers de fer mínima intervenció, ha pogut ser Laureano, pot ser? Sí, que és el que fa la Fira H2O, Sí. que he anat. I seria el primer. A cada dia els han seguit Nini, vins naturals, Sí. Pinyolet, tots estos. Sí. I cada vegada més. I, o sigui, que tu no ets Lo un que passa. anti-vins naturals. Jo, mentre sigui líquid i hi hagi aroma, no. I pegue? No, però... No, Infusions hi tens, infusió hi té. també us ho dic, intento que a vegades me'n compro un, ostres, que m'ha agradat, doncs agafes, normalment sempre compro 3 botelles. Una per tastar ara, una per d'aquí un any i l'altra doncs, intentes 3-5 anys. A vegades s'intenta, a vegades no arriben. Però I quina diferència podríem no es trobar? poden guardar, veig que no es poden guardar. No es poden guardar els naturals? Si hi ha una mica de fusta, se podrien guardar. He mirat 2 anys, 3, vale, però Fermenten, més... sí, vull fer una evolució molt rara. Claro. Fa una evolució que dius... Jo no tinc un bon celler a casa, però tindre-los a una temperatura constant. Llavors ja intento I que si on que el m'agrada el compro. tingues, potser aquella botella, pel que sigui, no farà una evolució com demana, com potser te la fa i dius, buah, Sí. bel locura de vi m'estic fotent. Sí. És l'únic problema que li veig als vins naturals. I... Per exemple, vaig estar a la Masia a Barcelona, que Sí. és un bar de vins, d'una cooperativa de vins de Catalunya, i està el Ficaria Vins, que és de la Figuera, que és vins naturals, i vam tastar un vi de quan ell va començar 10 anys, una garnatxa, diguéssim de l'anyada de l'any passat, a 10 anys atrás, ja van tastar les dues. I va evolucionar que jo no m'ho esperava. Ja jo, saps? Vull dir que també m'ha de sorprendre, saps? Vull dir, però els que he intentat a casa, un any, 2. Més I ara, Sí, en parlant de vins, quina diferència hi ha entre els vins espanyols, que podríem ser de la Rioja i tot això, en els vins de Catalunya? A veure, no mos creem el que tenim aquí. També Sí, t'ho no? dic. També t'ho dic que quan treballava de camarera als 16 anys, que no en tenia, quan la gent me preguntava un vi, també tu només tenies una referència a Terra Alta, que era el vi de la casa, després teníem tot Riojes, jo a la carta només tenia Riojes, Riberes i algun Albariño. No tenia, sí, algun Rioja, algun Priorat, però molt poc. Sí que tenia Caves, però res. I dia, ante la duda, Ribera del Duero. A la gent. M'entens? Ara de dir, doncs, bueno, depèn a quina taula estàs i coneixes a la gent, que busquen una mica que sigui potent però que hi hagi més fruiteta, doncs li dius Ribera. Però és que tenim de l'Empordà, Sí. que estan superbons, tenim, jo és que la terra, si els coneixes, que a més m'he quedat en ganes de dir-ho, fico tres referències al tas clandestí. Un, fico que normalment sigui top, que el vi val més de 20 euros, de la Terra Alta. Això ho consideraries un vi top, més de 20 euros? Bé, no top, perquè no s'ho valoren. Vale.
ells pensen que el vi, quan jo pregunto que faig formacions, me diuen un vi bo és de 6 a 8 euros. No et dic que no, n'hi ha que, a veure, correctament estan prou bé. Però clar, la terra alta, us ho dic perquè si aneu al celler, celler Balart n'ha té tons ara de monovarietals, que clar, el preu són 16 o 18, ja puja perquè l'elaboració ha fet un monovarietal, hi ha una criança, ja ha fet, això s'ha de... Penseu que és un amortitzat en 3 anys a un celler, és que el preu, jo no ho sé, però els números les da, no? Això s'ha de valorar. Si hi ha 3 anys, és un any més 2 anys de botella, clar, el priorat són mínim de 12 a 12 mesos i després 2 anys en botella. Si haguessis de ficar uns preus estàndards de preu normal, preu mitjà, preu màxim d'un vi que estigui correcte, quins serien? Bé, no. A nivell estàndard, a nivell de casa, a nivell de col·loqui, terra alta, d'aquí el territori. És que 8-9 jo ficaria, me'n vaig a 15 i 21-22, o 14-15. Més d'aquí és pagar algo per pagar, algo sobrevalorat. És a dir, si jo em gasto 200 euros en un vi, és pagar algo que realment no té aquell valor, o sí? Home, sí. Quan val 200 euros en aquell vi, jo, per exemple, que em vaig comprar el millor del món vi negre l'any passat, que era un Rioja, dic, bueno, el tastarem. I realment? Quan va soltar? Quan va soltar? És que vaig tindre sort. Te va tocar la tómbola. No. Vaig buscar per internet quan va sortir el que estem llegint i vaig ficar a l'internet a veure on estava el preu vell encara, 149 euros. Després ja va valer 600 euros. Hòstia, nen! Saps? Vaya pujada! I el vaig comprar en 149, per això t'ho dic, per això el vaig comprar, perquè dic més. I realment creus que aquell vi valia 600 euros? Però bueno, ja queda allò... Tu que ets especialista. Lo vaig a comparar en gent que no ho vaig explicar-ho, perquè quan tasto així les amigues no dic mai el preu sobretot, ni què ha passat. Primer els dic, vos agrada o no us agrada? Si no us agrada, per què? I si us agrada, i la gent diu, ui, és que este vi, saps? Tinc ganes de beure més. I si tenen ganes de beure més, és que està bon. I si els diguessin el preu, creus que ho pagarien? No el pagarien. Les meves amigues no. I tu? Home, jo sí. 600 euros? Sí. Sí? Ah, no, 600 no. Però a veure, si em toques a loteria... Claro, si tingués a loteria, sí. Pensa que la meva parella me diu, és que tu com has d'arreplegar diners? Si te'ls gastes tots en vi? En vi menjar, us ho dic en sèrio. Veig alguna cosa, hòstia, ja està ofertita, doncs va, agafa-la, saps? Va agafant 3 botelletes, o 2, o 1. I clar, jo tinc un bon celler per tot de... Ara mateix, països així top mundial que digues, hòstia, este país està fent un molt bon vi, este país també. Vull dir, 5 països que digues, estan fent vins mega interessants o que en uns anys seran mega interessants i que se'n parlarà d'ells. Bueno, jo te diré pels països que he estat jo i he pogut, ¿vale? De categoria, sí. Me'n tenia que anar a Xile i no va, l'estiu, al gener passat i no va poder ser. Jo he estat a Nova Zelanda, fent de ruta tot sola, i la veritat que em van sorprendre com veuen els el vi, perquè allò ja és el nou món. Nosaltres aquí estem acostumats que hi ha d'haure suro, que no hi ha tant de rosca, i ells el que volen és que el vi no es quedi al celler i que es surte. I mercat, pam. Mercat, no, facilet de beure, copeo, clar, quan li lleves costos a la botelleta, no? De vi, que no sigui el suro, que sigui tot de rosca, que tu, que vius tot sol o en la parella, te vols fer una copa de vi i a vegades no te l'obris perquè te se farà malbé, no? No em se fa mai malbé. Doncs la rosca allí se venia molt, encara sí que tenies uns que feien com nosaltres, 12 mesos de criança, en botes de roure francès, i dius, ostres, estan bé, però clar, el vi jove, diguéssim, és el que estirava més. Nova Zelanda seria un. Nova Zelanda estava fent vins que s'estan exportant bastant, però jo considero que com a vi jove el Syrah d'allà també és Pinot Noir i el Chardonnay també escumosos, se'n fan, vull dir que... I ara vaig estar a Sud-àfrica i la veritat que... Sud-àfrica també? Cape Town, al sud, sí, molt important, és del Nou Món. I és, mira, jo si voleu fer esta ruta me va encantar, supereconòmica, menjava superbarato. Vaig estar un mes i mig i no sé si em vaig gastar, comptant el vol, 1.600 euros
mes i mig, en cotxe i tot. Clar, no, 1.600 euros tot un mes. Però jo busco molt, vull dir, jo dormia a casa de la gent. Home, vas aconseguir una botella que Però val 600 euros a 100 i pico, dius, hòstia, xaic. No, però és un viatge de 2 setmanetes que jo sí puc recomanar anar de guia. Vas per les 5 zones vinicultores. Sí. I em va sorprendre molt perquè sí que aquí, jo vaig anar als cellers que jo coneixia, que havia tastat aquí, i en acabat allí em vaig anar, saps, dic, no, jo això no ho vull, que això és massa comercial, no? I vaig anar trobant garnatges que em van sorprendre molt. Que bèstia. Nova Zelanda? Que vas a buscar. Xile també ara està... Xile? Xile està molt increixendo. Argentina, Mendoza, la zona de Mendoza també, però és que ara també a Iguazú també hi ha bodegues, ja quasi tot allà per tot. Jo sempre he d'encontrar a Argentina. I la part de Califòrnia? La part de Califòrnia també, la Napa Valley, van en diverses zones, però ara també està a Orleans. Nova Orleans. No, Orleans. Orleans. No, Orleans no, espera, Orleans. Nova Orleans. Pues bueno, mos tocarà fer una ruteta pel món. Sí. I això ho hauríem de deixar aquí, ja. Sí. Hauríem d'anar acabant, perquè se mos està fent tard. Sí. Podem apagar les càmeres i seguir aquí. Vull dir, jo no me n'aniria d'aquí. Ara mateix tenim beure, tenim menjar, tenim sofàs, vull dir que no vos cal res més. No paguem llum, vull dir. Pues bueno, chicos, moltes gràcies per haver arribat fins aquí. Apunteu-vos a la nova llista de clans... Tas clandestins. Tas clandestins, d'en Llucia Sommelier, i deixeu sorprendre, perquè la cosa pinta molt bé. Hasta aquí. Adeu. Adeu, moltes gràcies. Què fas, Tito? Aquí, mirant este quadret que mos han portat de Nono. Nono? Sí, nou patrocinador, que ha entrat Nono. Ah, sí? També ha entrat Marc. Vols un formatge? Sí, clar. Marc de la formatgeria de Ràpita? Sí. Sí, ha entrat i cintografats també. I llari complements. I qui més ha entrat? Ens fem falta abogats, no? Sí, jo en la navaja em farà falta. Pues també ha entrat grup tàndem, xaval. I va viatjar? Dani de viatge. Uah. Així que ja ho sabeu, aquí teniu tot el set complet. Així que moltes gràcies a tots els patrocinadors per confiar en nosaltres un any més. I tu, que estàs mirant-nos i no estàs subscrit, que és gratis. Tio, ja a Instagram, a YouTube, a Spotify, si no, això no té futur. No. Au.